Bé, doncs, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-me a un espai de reflexió, de debat i de construcció tan magnífic com aquest. Aquest matí hem sentit el Gerard Nogués i el Jesús Rodríguez que en les seves intervencions m'han fet pensar en que en planava, no? en les coses que han esmentat, que estem immersos en unes lluites que moltes vegades arriben al nivell psicològic, no? Fins i tot, bueno, es parlava de la maquinària, no? De manipuladora psicològica dels mitjans de comunicació, i que també arriben a un nivell més profund, per dir-ho d'alguna manera, que és a nivell cultural. Això ho dic perquè, bueno, en educació això també és així, no? Tots els col·lectius i les persones que fa molt temps que estem lluitant, en el meu cas, per exemple, i des de l'Assemblea Groga Gràcia, en favor de l'educació pública, ens trobem moltes vegades que en el fons estem immersos en una lluita cultural, on en el fons es contraposen dos models, no? Un model educatiu privatitzador i mercantilitzador que veu de la cultura neoliberal actual, no? Capitalista, i un altre model que aposta per l'escola pública inclusiva. Llavors, avui parlaré d'això centrant-me sobretot en el tema de la segregació, perquè a més és un tema que té tres factors que crec que són rellevants. Per una banda, perquè exemplifica perfectament aquesta lluita cultural, no? On des d'uns enfocs se'ns parla, doncs, de la llibertat, del principi de llibertat absoluta, no? Com si fos un principi inqüestionable, que va en detriment d'altres principis com són els de la igualtat i la solidaritat, no? Això per una banda. Per l'altra, la segregació és un dels temes dins de l'escola, no? I de l'educació, on està posant de manifest les contradiccions que vivim entre el discurs polític que se'ns dona, no? Tothom teòricament, oficialment, està en contra de la segregació escolar i a favor de la cohesió social, però després, en la pràctica, el que veiem és que els darrers governs que hem tingut han fet algunes de les polítiques segregadores més salvatges que hem viscut en anys, no? Llavors, és un tema interessant precisament per això. I després, en tercer lloc, el tema de la segregació també és important perquè actualment està en l'agenda política i mediàtica, no? Ara, cada cop se'n parla més. Les assemblees grogues i altres col·lectius mobilitzats fa anys que reclamen l'atenció sobre el tema de la segregació escolar. Per exemple, l'Observatori de la Segregació Escolar va començar la seva activitat a la primavera de 2011, ja fa força anys. També el síndic de Greuges ha fet dos informes que són una referència molt important, un de l'any 2008 i una segona part d'aquest informe que es va fer públic al desembre de 2014. I finalment, la Fundació Jaume Bofill, que darrerament sembla que sigui l'entitat que porta la batuta de la política educativa en substitució al Departament d'Ensenyament, doncs ha fet també públics els seus informes, un dels quals, per exemple, és el de polítiques de tria i assignació d'escola, quins efectes tenen sobre la segregació escolar. Aquest és un informe, doncs, que es va publicar l'octubre de 2017. No sabem si és per aquest informe o per què, o sigui, si per aquest informe i perquè la Fundació Jaume Bofill ha decidit que això és tema. El cas és que de fa uns mesos el Departament d'Ensenyament ha engegat un projecte que és el Pacte contra la Segregació Escolar, on se suposa, no, que els diferents agents que estan preocupats per l'educació han d'arribar a un pacte per lluitar en contra de la segregació escolar. Haig de dir, així, un petit incís, que han estat convocats molts agents, però les assemblees grogues no hem estat convocats en aquest pacte, no? Com ja va passar, per exemple, amb el debat Ara és demà, on van rebre, diguem, una invitació a participar i a opinar i a reflexionar sobre l'educació moltíssims agents, entre que arribaven a ser fins i tot mitjans de comunicació o ràdios, etc., i en canvi les assemblees grogues no vam rebre cap invitació. Bé, el cas és que el tema de la segregació és un tema important per aquestes raons que he dit. Llavors, el que faré ara és parlar de segregació, primer referim-me una mica al
el concepte, no?, que, sota el qual entenem segregació en aquesta intervenció, i després descriuré les 6 segregacions principals que actualment veiem dins del sistema educatiu, per després fer una petita recapitulació, perdó, i veure realment com encaixa aquesta política a nivell discursiu, no?, que estem vivint, i després a nivell executiu. Bé, llavors, respecte a la definició de la segregació, la paraula segregació ara la sentim moltíssimes vegades, quan s'hi refereixen als sociòlegs, als pedagogs, ho fan en un sentit molt tècnic, quan en canvi mires els mitjans de comunicació, doncs sembla que a vegades la frontera o el saber exactament què significa és una mica borrosa, no? Se'ns parla doncs, d'escola concertada, d'immigració, de lliure elecció de centre a vegades, no? De discriminació, etc. Jo ara, quan parli de segregació, bàsicament em referiré a una separació majoritàriament física, però que d'altres vegades és intangible i cultural, que provoca una discriminació social i que està aguditzada a través de polítiques educatives. Aquesta concepció, o aquesta definició, no?, que acabo de llançar aquí, el que pretén és posar de relleu 3 qüestions. En primer lloc, que segregar és separar, però que a través d'aquesta separació el que s'estableix és una desigualtat social que privilegia algunes persones i esdevé injusta per a d'altres. I llavors que en últim terme el que provoca és descohesió i fractura social, no? A més, sota aquesta concepció de segregar, també el que vull destacar és que no es tracta d'un fenomen sense causa. Si mireu, per exemple, l'informe del síndic de Greuges de l'any 2008, es parla de segregació com a fenomen, no? Com si fos una cosa, bueno, doncs com, igual que plou, doncs, la segregació passa. I llavors jo el que voldria destacar és que no, precisament actualment la segregació no és un fenomen sense causa, sinó que té uns agents i unes intencionalitats al darrere i és la conseqüència d'accions i mesures polítiques molt concretes, com veurem ara quan descrigui les 6 segregacions que patim en el nostre sistema educatiu. I finalment, la darrera qüestió important sobre la concepció de segregació és que sovint es parla de segregació en singular i en realitat de segregacions n'hi ha moltes i és important tenir-ho en compte perquè a vegades quan parlem de la segregació en singular el que estem fent és una mena d'elipses on deixem fora una sèrie de segregacions com passa actualment amb la segregació, la primera que esmentaré, la de poder adquisitiu i classe social, on s'obvia que la primera i primordial és aquesta i que està sobretot materialitzada a través de l'escola concertada perquè és una segregació que a molta gent no li interessa destacar, no? És a dir, que tinguem clar que de segregacions n'hi ha moltes i que és important tenir-les totes al cap. Passo ara, doncs, a descriure les 6 segregacions bueno, més destacables del nostre model educatiu. En primer lloc, ja ho he anunciat ara, la segregació de poder adquisitiu i de classe social és aquella que separa els infants i els adolescents en funció del nivell socioeconòmic i el poder adquisitiu de les seves famílies. Està materialitzada i institucionalitzada sobretot a través de dues eines. Una són els concerts educatius de les escoles privades i l'altra són els copagaments que es donen dins de les escoles públiques. És una segregació física d'entrada, perquè ja ho sabem, tenim per una banda centres concertats i per l'altra centres públics, però en altres ocasions és una segregació intangible perquè dins de les pròpies escoles públiques es produeixen aquestes diferenciacions, no?, de poder adquisitiu perquè unes tenen uns copagaments més alts que d'altres o dins d'un propi centre es produeixen doncs, que hi ha famílies que han de rebre ajuts que dona la pròpia escola per poder pagar colònies, etc. Qui provoca la segregació o no? Quins agents hi ha al darrere d'aquesta segregació? Pues, en primer lloc, l'administració, no?, i els governs. Per què? Perquè
En el cas de les escoles concertades, és l'administració i són els governs de torns els que les han institucionalitzant i les que estan consolidant cada cop més a través de la renovació perpètua dels concerts, doncs el funcionament d'aquesta eina. I també és l'administració la que, en paral·lel a aquesta renovació dels concerts educatius, estan perpetuant les retallades que van començar l'any 2010 i que, de retruc, són les que estan provocant el sorgiment i el creixement dels copagaments dintre de les escoles públiques. Aquesta segregació també és evidentment provocada pels centres d'escoles privats, que són els que estableixen una sèrie de tarifes, no?, i barreres d'entrada dins dels seus, de les seves escoles, que fan que ja es faci com una mena de preselecció d'aquells alumnes i d'aquelles famílies que entraran dins de les escoles privades. Però això també passa dins de les escoles públiques. Quan a les AMPAs es decideix, per exemple, quina serà la quota de pagament anual o mensual de l'AMPA, que amb això es pagaran una sèrie de recursos que suposadament requereix l'escola pel seu funcionament normal. Quan es decideix tot això, també s'estan establint una sèrie de barreres d'entrada dins de les escoles que fan preselecció d'alumnat, moltes vegades de manera inconscient, perquè volem pensar que les AMPAs no prenen decisions amb aquesta voluntat d'excloure, però sí que moltes vegades té aquestes conseqüències. I finalment les famílies, no?, quan seleccionen els centres als que porten els seus fills, també provoquen aquesta segregació. Per eliminar la separació escolar dels infants i adolescents en funció del poder adquisitiu i la classe social, les primeres mesures que podríem aplicar són, en el fons, molt senzilles, no? En primer lloc, acabar amb els concerts educatius i, en segon lloc, prohibir els copagaments de les famílies, que, per cert, són il·legals dins de les escoles públiques. Si això ho diem en positiu, no? No negatiu, eliminar, bàsicament es tracta d'apostar clarament per l'escola pública i gratuïta. Passo a la segona segregació, la segregació social i cultural, que és aquella que separa els infants i els adolescents en funció del tarannà cultural de les famílies. Com es materialitza? Està sobretot materialitzada i institucionalitzada a través de la lliure elecció de centre. És aquest aparentment inqüestionable dret de tria que provoca que les famílies seleccionem el centre en funció de les nostres inquietuds particulars, que moltes vegades passen per la tipologia social de gent que va al centre escolar, pel projecte educatiu dels centres o fins i tot per les instal·lacions de les escoles. Llavors és quan apareixen aquelles frases, no?, de que aquesta escola té un projecte molt interessant i molt innovador, jo te la recomano, ostres, aquesta escola no portis els teus fills perquè hi va gent de tot tipus, aquesta escola té unes instal·lacions que són pèssimes, etc. No? Amb la lliure elecció de centre es propicia el que el pedagog francès Philippe Mérieux anomena el comunitarisme sociològic individualista, que en altres paraules bàsicament consisteix en que només volem estar amb la gent que és com nosaltres i la lliure elecció de centre és l'eina perfecta, no?, per aconseguir-ho. La lliure elecció de centre provoca que es conformin comunitats educatives socialment segregades que perden el món divers de vista, no?, i que es reclueixen en els seus espais escolars. Quan això ho portem a casos extrems, ens trobem en situacions com, per exemple, barris de Barcelona, on per les diferents dinàmiques i els diferents raonaments o preses de decisió que fan les famílies a l'hora de triar escola, ens trobem on barris on hi ha població d'origen migrant que representa un 20% de la població d'aquell barri, quan això mires les escoles públiques del barri et trobes en que algunes tenen un 95% de població no vinguda i en canvi d'altres doncs un 30%, etc. Tot i que territorialment aquests barris només tenen un 20%, no?, respecte a aquell 95% de l'escola pública de població d'origen migrant.
Què passa amb la lliure elecció de centre? Doncs que les comunitats escolars van prenent tarannà socialment molt diferenciat i des del punt de vista de les famílies ens trobem, per exemple, unes escoles on les AMPAs són inexistents, no? Perquè tenen altres necessitats prioritàries, no? Per les seves situacions socials vulnerables, i d'altres on les AMPAs tenen un poder de fer i desfer, doncs, extrem, on participen moltíssim i alhora es prenen decisions que a vegades no tenen una visió comunitària més extramuros, no? Diguem, fora de l'àmbit de l'escola en la que estan participant com a famílies. Això, per posar un exemple pràctic, a vegades es debat, per exemple, sobre dins de les amples, a veure si pugem una mica el preu del menjador i posem menjar ecològic pels nostres infants, no? Llavors això ho penses, ho planteges a un ampa i dius, ostres, pues és veritat, no? Així menjaran més sa, no sé què tal. I resulta que això provoca un increment del preu de menjador que suposa una barrera d'entrada per a aquelles famílies que el dia que vagin a portes obertes veuran que el preu del menjador és molt car, jo a aquesta escola no opto, no? Es produeix aquest tipus de separació. I bueno, ja a mode anecdòtic, la lliure elecció de centre ens ha fet entrar en processos de preinscripció que podríem qualificar fins i tot de tragicòmics, no? Ens trobem a famílies que canvien de barri per poder anar a l'escola innovadora aquesta, que és la Repera, i que si el meu fill no va aquí, fracassarà la seva vida, no? O que fan certificats d'al·lèrgies diverses perquè donen punts per poder accedir a no sé quina escola, o fins i tot empadronaments falsos per poder accedir, bueno, no? O entrar en una roda de preocupació i d'estrès, ara ho estem vivint perquè és època de preinscripcions. Clar, en territoris com la Selva del Camp no sé si estan així, però a Barcelona és una època molt estressant. Qui provoca la lliure, no? La segregació per lliure elecció de centre? Pues, en primer lloc, el govern i l'administració, sota el paraigües de la LEC i la LOMCE, executen la lliure elecció de centre i, sobretot, i això és el més greu, el que estan fent és promoure i promocionar la cultura de la lliure elecció de centre com un principi i un dret suprem de les famílies en detriment dels altres valors que he esmentat més anteriorment, que són els de la igualtat i la solidaritat. Els propis centres escolars també han entrat en aquest joc de la lliure elecció de centre, els centres escolars públics, i el que fan són les jornades de portes obertes que imiten la pràctica de màrqueting, no?, que abans només es donava en escoles privades. En tercer lloc, també són les famílies les que seleccionen els centres, no?, i la que entra en aquest joc de la lliure elecció de centre és un dret que jo tinc, no?, i seleccionen els centres d'acord amb els seus interessos legítims i particulars, però que, no ens enganyem, veuen directament de la cultura individualista i liberal en la que estem immersos, no? I llavors, moltes vegades, la seva lectura és el meu fill ha d'anar aquí, bueno, jo m'incloc, vull dir, no estic aquí, però, i aquesta escola no, perquè està molt, hi ha molts immigrants, molt no sé què, el projecte no m'agrada, etc. Per tant, per eliminar aquesta segregació, doncs tenim també dues mesures bastant senzilles. Per una banda, eliminar la lliure elecció de centre, i per l'altra, eliminar les jornades de portes obertes dels centres públics i les xerrades, no?, d'escoles privades que van a escoles públiques, per exemple, a fer propaganda del seu centre, etc. Dit en positiu, que la millor escola del món sigui la que tens a sota de casa. Tercera segregació, la segregació de diversitat funcional. Aquella que separa els infants i els adolescents en funció de les seves peculiaritats físiques, cognitives, psíquiques, conductuals. És una segregació que, a diferència de les anteriors, posa el focus en els alumnes. Està materialitzada i institucionalitzada a través dels centres d'educació especial i de les unitats de suport a l'educació especial, les que són conegudes com a UCEs, i que, en aquest cas, creen segregacions internes dins de les escoles ordinàries. L'establiment de necessitats educatives especials assenyala i estigmatitza aquelles persones amb capacitats no normatives, incloses fins i tot les altres capacitats, i les tracta com a rareses dintre del context escolar,
fins a arribar a l'extrem, a vegades, de separar físicament aquelles persones que tenen capacitats, físicament de les persones que tenen capacitats suposadament normatives. El debat sobre els límits de la inclusió en aquest cas és molt complex, ara no entraré, però el que sí que és cert és que en funció d'aquestes diversitats que he esmentat es produeixen una sèrie de separacions. Llavors, per eliminar la segregació de diversitat funcional, com a mesures, no, així directes i primeres, el que es pot proposar és tancar els centres d'educació especials i les UCEs per posar tots els recursos i els especialistes al servei de tothom i normalitzar, no, la inclusió de tothom dins de les escoles, no? Perquè al cap i a la fi la vida real s'hauria de donar així suposadament, i per altra part abaixar les ràtios dins de les escoles. Quarta segregació, la segregació pedagògica, que és aquella que separa els infants i els adolescents en funció de la pedagogia del centre educatiu. Amb la innovació educativa, no, que recentment hem sentit a parlar moltíssim d'aquest terme, de sobte han aparegut dos nous tipus d'escoles que no sabíem que existien, no? Que són les escoles avançades, com diuen per exemple a la Fundació Jaume Bofill amb el seu projecte d'Escola Nova 21, que implícitament, no, et dona a entendre que la resta d'escoles són escoles retardades. Com és possible, no, que haguem arribat a aquest extrem? Al marge de les campanyes mediàtiques que hi ha hagut, hi ha una sèrie d'eines que permeten aquest tipus de diferenciació entre escoles. Per una banda, l'autonomia de centre, entesa de manera liberal, de jo tiro milles independentment de les altres escoles que tinc al voltant. Per altra part, l'absència d'una política educativa global i sistèmica per l'escola pública que vingui del Departament d'Ensenyament. En el cas de la innovació educativa, aquesta absència és absolutament escandalosa, no? Fins al punt que ha arribat a desinvertir el 97% del finançament en formació del professorat, no? Fins l'any passat havia hagut una davallada del 97%. I finalment, com a tercera eina d'aquesta segregació, és l'externalització de la renovació pedagògica. És a dir, quan s'ha donat aquesta manca de política educativa d'innovació del Departament d'Ensenyament, de sobte han aparegut fundacions privades com la Fundació Jaume Bofill, que han desembarcat a les escoles per dir: no us preocupeu, jo tinc la solució, aquest és el meu projecte de renovació pedagògica. Només dir sobre aquesta segregació que ha provocat com a efecte col·lateral, per dir-ho d'alguna manera, que aquella famosa distinció, o bueno, famosa i estructural distinció que teníem ara d'escola concertada i escola pública, que és una distinció que a més al darrere, per sota, té una lectura política molt important, ha quedat eclipsada per aquesta diferenciació entre escola innovadora i escola, pues, tradicional o resta d'escoles. I això li interessa a molta gent, no? Per tant, per eliminar aquesta nova xacra segregadora, no, que és el de la segregació pedagògica, com a eines el que tenim és, d'entrada, transformar aquesta idea d'autonomia de centre liberal que es caracteritza per una visió competitiva, no, i individualista i de projecte propi i prou de la tasca de cada centre, i substituir-la per una autonomia de centre amb una visió més comunitària i col·lectiva, de cooperació amb la resta de centres i d'entendre que formes part d'una xarxa que és l'escolar pública. Eliminar les proves externes estandarditzades, que són també una eina que fa entrar en aquesta roda de competició i de diferenciació a nivell pedagògic dels centres escolars. Acabar amb l'externalització de la renovació pedagògica. I, evidentment, que el departament defineixi un projecte global i sistèmic d'innovació per a tothom, per a tots els centres públics, i que faci acompanyament d'aquest projecte. Cinquena segregació, la segregació lingüística. D'aquesta no m'extendré gaire, perquè, bueno, és aquella, no, ja ho sabem, que separa els infants i els adolescents en funció de la llengua vehicular de l'ensenyament.
A Catalunya el que hem tingut fins ara és el model universalista de la immersió lingüística i per tant la segregació lingüística no es dona sortosament i a més no es propicia a nivell institucional, cosa que sí que passa amb les altres segregacions que hem vist. Ja sabem que ara mateix hi ha una campanya, no?, política, mediàtica, etc., que el que vol és introduir polítiques segregadores, no?, que podrien donar com a resultat doncs, un sistema semblant a la València o al País Basc. Com que de moment encara no ha passat, doncs ho deixem aquí. La darrera segregació de la que volia parlar és la segregació de gènere, aquella que separa els infants i els adolescents en funció del seu gènere. I aquí sí que voldria fer una petita distinció, perquè per una banda tenim aquella segregació que és física i tangible i que es dona obertament, per exemple, a les escoles de l'Opus Dei, que això se'n parla moltíssim, no? Ara que s'han renovat els concerts, llavors el que ens sembla escandalós és que renovin a les escoles de l'Opus Dei perquè segreguen per sexe, i no ens escandalitza que renovin els altres concerts, qual és una mica sorprenent, però bueno, és la que es dona en aquestes escoles i també en escoles concertades, no?, en barris, diguem, complexos, que absorbeixen molt alumnat femení perquè es consideren més segures que les escoles públiques on hi va gent de tot tipus, no? Llavors, moltes vegades, no?, aquella època tenim els pares de, ostres, aquí tal qual, si tens una filla, bueno, doncs acabes portant-les a l'escola concertada. Però hi ha una altra segregació que és més cultural i més intangible, no?, i que es dona a l'escola pública mixta també, no?, i és aquesta que es materialitza en una educació que perpetua els rols, els estereotips i les jerarquies de gènere tradicionals, no? Encara, nosaltres encara pensem que la feminitat i la masculinitat dels nostres fills i filles es desenvolupa de manera natural i que s'han d'adaptar als rols normatius que la societat ha definit per ells. No? A les nenes les apuntem a ballet, les vestim de rosa, les deixem jugar a cuidar bebès, volem que siguin metgesses o que siguin mestres, o etc. No? En el cas dels nens els apuntem a futbol, a bàsquet, els vestim de blau, els deixem jugar a videojocs, volem que siguin enginyers, científics, si ara un fill nostre doncs, el que volgués és apuntar-se a ballet, no? O volgués jugar a pentinar... a pentinar ninos o a cuidar-los, etc., doncs, això encara ens descol·loca una mica. Per eliminar el primer tipus de segregació de gènere del que he parlat, doncs està molt clar, no? Suprimir concerts educatius, eliminar lliure elecció de centre, llavors amb això es podria solucionar ràpidament. Ara bé, la segregació de gènere que és més cultural, el que requereix és una mesura més profunda i més fonamental, que és formar intensivament els mestres, els mestres i professors en educació en perspectiva de gènere, feminismes i moviments LGTBI. Bé, dit tot això, què ens trobem, no? Ara ja he acabat de descriure les sis segregacions, recapitulo una mica i ho contraposo a les polítiques, no?, de lluita contra la segregació que tenim a nivell de govern, no? Doncs ens trobem que els informes del síndic, per exemple, els informes de la Fundació Jaume Bofill o el pacte aquest contra la segregació escolar, tenen la intenció, no?, estan com molt escandalitzats perquè la segregació escolar cada cop és més aguda, no?, i que hem de lluitar contra la segregació escolar. Parlen de plans de xoc, no?, i proposen mesures, però sorprenentment cap d'aquestes mesures que estic dient es posen sobre la taula, no?, sinó que tot acaben sent petits pegats o una diguem una llista llarguíssima de malabarismes molt estranys quan en realitat eliminant els concerts educatius, no?, prohibint els copagaments, eliminant la lliure elecció de centre, les jornades de portes obertes, bueno, les proves externes estandarditzades, totes aquestes coses que he anat anomenant fins ara, amb això ja directament tallaríem de socarrel aquelles eines institucionalitzades que provoquen segregacions. A partir d'aquí
evidentment començaria una feina ingent, no?, de treballar la inclusió, perquè el que estaríem fent és barrejar a tothom dins de l'escola, no? Llavors el que caldria és sobretot molt finançament i alhora un canvi cultural a nivell pedagògic i a nivell de comunitat, no?, per veure com entomar la barreja, no? Però tot això no està ara mateix sobre la taula, i és més, sabem que els governs que hem tingut fins ara i els partits polítics, des del PP, Convergència / PDeCAT, Junts per Catalunya fins a Esquerra Republicana, estan a favor de l'escola concertada i tot el que implica i de la lliure elecció de centre i tot el que hi ha al darrere. Per tant, hi ha un decalatge molt profund entre aquest discurs que sentim a parlar de cohesió social i de lluita contra la segregació i la política real que estan fent els governs, on realment s'està construint un model educatiu que és classista i és segregador, no?, des de les estructures. I fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies.